Hola, bona vesprada. Encetem avui este informatiu parlant-los de la futura piscina descoberta, projecte que ha estat presentat este matí pel propi arquitecte. En la següent informació els aportarem més detalls de com serà eixa construcció de la que tant s'ha parlat en els últims anys. Sembla que ara sí va de bo. El projecte de la piscina descoberta ha estat considerat prioritari per l'Ajuntament i, de fet, ha quedat desbloquejat en acceptar la Generalitat Valenciana destinar 1.200.000 euros del Pla Camps a esta infraestructura. A diferència de l'anterior proposta presentada en la passada legislatura, ara s'ha volgut conjugar l'ús recreatiu i esportiu de les instal·lacions. D'ahir el disseny de la bassa d'aigua amb una recta de 25 metres de llargària per 12,5 d'amplària, que estarà anexa a una altra circular més lúdica. La piscina descoberta està al costat mateix de la piscina, diguem, coberta, que està a aquesta banda d'ací, i té un pàrquing que és prolongació de l'anterior pàrquing, i això permet simultanejar els dos pàrquings perquè en hivern puguin utilitzar-se els dos per una o en estiu els dos per l'altra. I bàsicament la idea és una piscina que exactament permet en les seves dimensions que es pugui fer en una part competicions, té 25 per 12,5 i després una part més lúdica, encara que realment quan es facin competicions la piscina l'utilitzaran en conjunt tot el món. I té dues bandes, una part, diguem, que és purament, diguem, de servici de la piscina, i l'altra que és el bar cafeteria, que està dissenyat perquè pugui utilitzar-se en estiu, però també, com és independent d'aquest cos, en hivern també podria estar obert, encara que estigui tancat tot el resto, i servir també per la gent que utilitza la piscina coberta. En l'anterior legislatura anava en forma de mitja lluna. Nosaltres, per exemple, no estàvem d'acord en aquest projecte perquè era una piscina només lúdica i que sol se podia utilitzar per estar allí un poquet en remull i ja està. I quan vam tenir l'ocasió de poder fer aquest projecte, vam veure que la piscina tinguera les dues vessants, una que fos esportiva i que l'altra que poguera ser només recreativa. Sí que li donem molta més importància al tema que fos simultània o que fos compatible amb l'altra piscina. Per això comuniquem els dos aparcaments i comuniquem també la piscina coberta amb la piscina descoberta, amb la finalitat que en el moment en què aquesta estigui acabada tota la instal·lació sigui única i quan es traga a explotació sigui una única instal·lació, perquè entre altres coses és molt més rendible una sola instal·lació que no dues instal·lacions. L'Ajuntament de Sueca espera que la piscina descoberta puga obrir-se al públic l'estiu de l'any 2011. I sense deixar de banda del tot eixa piscina descoberta, ens fem ressò ara de la roda de premsa oferida ahir pel Partit Popular. El seu portaveu, Carlos Ramírez, es va referir també a altres assumptes, com ara la suspensió recentment de la travessia entre el Perelló i les Palmeres i de les subvencions concedides a clubs esportius per la Diputació de València. Infraestructures com la piscina descoberta van a ser una realitat, no gràcies a la gestió ni de l'anterior alcalde Salvador Gil, ni de d'este, ni del senyor Joan Baldoví. Ha sigut uns diners i una inversió que venen del govern de la Generalitat, i el govern de la Generalitat és el que va fer possible al final que la infraestructura de la piscina descoberta siga una realitat per a tots els suecans i les suecanes. El que ens causa sorpresa i sensació i és inadmissible és que se contrate en una empresa que es diu Deporte para los Municipios en un import de 1.321 euros, una consultoria de les obres de la piscina descoberta. Doncs bé, des del grup municipal popular ens ficarem a investigar i a buscar qui era i a què es dedicava l'empresa Deporte para los Municipios. Entrarem en la seva pàgina web i l'empresa Deportes para los Municipios no és una altra empresa, com les moltes que n'hi ha, que se dediquen a la consultoria i a realitzar estudis de viabilitat d'instal·lacions deportives. Hasta ahí, bé. Però bé, entrem en l'organigrama, que és el que mana qui són els càrrecs i qui són els directius d'aquesta empresa, i ens trobem que l'administrador únic, gerente i soci fundador és un tal Diego Paz. Doncs bé, el senyor Diego Paz
era el anterior gerent de la empresa que gestionaba las instalaciones de la piscina coberta Vicent Vera, la empresa Gaia. A este mateix señor se le obrigueren 3 expedientes sancionadores per irregularidades leves, graves y molt graves en las instalaciones de la piscina coberta. Este señor es el responsable de que hoy los suecans y les suecanes no tinguen una piscina descoberta. Es el señor al cual representaba la empresa Gaia que va a ser a la que le adjudicaren la construcción y la gestión de la piscina descoberta. Damunt, encara es más grave cuando se ha adjudicat a dit y el poc sentit comú que té el señor alcalde, que nos el demostra día a día en todas estas actuaciones, al único que van a perjudicarnos a ell, perjudiquen a los veïns, les veïnes de Sueca y a sus usuarios de